Dissabte acabava la festa major de Vilanova després de 3 dies intensos a la ciutat. La maquinària de la celebració però no s'atura i és que el darrer dia de la festa es va anomenar també de manera oficial els pabordes del 2023, els encarregats d'organitzar-la l'any vinent. En uns jardins del Museu Can Papiol plens de besar, prenien possessió del càrrec Xavier Albà, Xavier Capdevila, Núria Domingo, Oriol Giraldós, Sònia Martínez, Vinyet Mercader i Jonathan Pérez. Aquí les autoritats municipals van lliurar els pins i medalles, símbol del relleu a la pabordia. Precisament els 7 pabordes entrants afirmen entomar el repte amb il·lusió i amb l'objectiu de millorar la festa perquè la puguin gaudir tots els vilanovins. Asseguren que rebran els consells i recomanacions dels anteriors organitzadors amb els braços oberts per fer una festa major per tothom. Per la seva banda, els pabordes sortints s'han mostrat satisfets amb la seva tasca en la festa major de la tornada a la normalitat. Afirmen haver treballat per millorar la festa, si bé encara diuen hi ha molta feina a fer, com ara potenciar la relació amb les entitats, replantejar les cercaviles per evitar-ne el seu creixement desmesurat o també augmentar-ne el pressupost per fer-la més accessible a tota la ciutadania. S'ha d'evitar crear una elit de la festa. La festa és de tothom i tothom hi ha de tenir els mateixos drets a participar-hi. Sabem que passem les dificultats econòmiques més importants, però us demanem a tots els regidors i regidores del nostre ajuntament, us poseu d'acord per una ampliació del pressupost de la festa major. Tot just ens estem començant a conèixer els pabordes del 2023. Per tant, encara no ens hem posat d'acord en quines són les prioritats, quins poden ser els canvis i quines poden ser les millores. Però, en tot cas, tenim ganes, coincidim en que hi ha coses a millorar i tenim ganes de que algunes coses millorin. El conjunt, 25 pabordies anteriors, ens han precedit amb moltes bones idees. Per tant, s'estan esgotant les bones idees, però encara en trobarem algunes.